cançons que saben que t'agraden tant. Doncs ja és aquí, nanos, ha tornat a casa, nanos. La Doli sempre es quedarà, la Doli sempre es quedarà, la Doli sempre es quedarà, oi tant! Ei, i aquesta, la sabeu? Aquesta sí que és collonuda. Mou el cul! Atenció! Mou el cul! Vull veure els teus atributs! Meuques i macarres, veniu, la festa comença aquí. Negrot, no em toquis més els collons, no me la fotràs a mi. Mou el cul! Atenció! Mou el cul! Vull veure els teus atributs! Mou el cul! Quin fàstic. Sembla un cavall. És increïble. Ha estat malalta. Lletja, lletja, més que lletja! És aquí, $17,50. Ei, vostè! Ei, que no paga! Sóc el pare Magreig. Quina sort que hagi arribat. He corregut tant com he pogut, però a la meva edat el soldadet, si no se'l castiga una mica, no vol disparar. No sé si m'entén. Tot i que si em faig pessigolles al forat del cul just abans de deixar anar la bèstia... No cal, ja l'he entès. No, perquè de jove... Oi que m'entén? Com està? Està pitjor, pare. Sí? Ni menja, ni parla. Ara ni tan sols em deixa que la toqui. Sí. De vegades amb una llaminadura... Què? Pare, Digui. l'església m'ha enviat per ajudar-lo. Sóc el pare Harris. Hola. Hola. Molt de gust. Vol pujar a veure la nena? Sí. Però primer haig de beneir la casa. La tristor de la mort m'envoltava i el dolor de l'infern es va apoderar de mi. I vaig invocar el nom del Senyor. Senyor, allibereu la meva ànima de la mort. Senyor, sisplau, ajudeu-me a foragitar aquest dimoni! Gràcies, Senyor misericordiós i poderós. Merda, encara no. Les enxilades. Gràcies, Senyor. Jo me'n vaig. Pare! Collons, que no ho ha vist, això. Miri! Sisplau, pare, pensi en la nena. La mare que... D'acord. Sí. Quin fred. Preguem. Defensor del gènere humà, tingueu pietat de la vostra serventa. Fota't la llengua al cul, desgraciat! Calla!
Senyor Déu, Ta mare és amb nosaltres, Harris. Tens algun encàrrec? Jo li puc fer arribar. sí, mare, surt d'aquí, sisplau. Ets un avorrit. Tinc feina. Fins una altra, senyora Harris. Senyor Déu, Pare Totpoderós, Déu etern, Pare de nostre Senyor Jesucrist, i també Pare del Fill de la Verge Maria. Senyor Déu, Pare Totpoderós, Déu etern, que vau fer cremar el maligne a les flames de l'infern, que vau enviar el vostre fill al món per esclafar aquell tigre ferotge i que vau fer fora aquell desgraciat del concurs supervivent. Folla'm! Folla'm! Para! Para! Això no forma part del ritu. En el nom del Pare, del Fill... Tingui, pare, ja està neta. Oh, moltes gràcies. Vinga. Ja ho veus, les teves armes són inútils contra mi. Preguem. Pare nostre, que esteu en el cel. Pare! Sigui santificat el vostre nom. Vols callar? Vingui a nosaltres. Ta mare sucla polles a l'infern. Collons. Té, xucla això. Oh.